caminar. I te demanes quines, no t'entrepiques i fes els deures. Sí, diga. Què tal? Quant de temps sense escoltar-te. Clar, no m'ha dit res la meva filla. Què va, no té temps. Què va, mira, ara està la meva neta i fent els deures i berenant, ella ve a les 8:30, ell a les 8:30, la replega, se'n va a casa i ja no la ves, parles amb una besita, mamà, No, el dissabte, no, mira, o tenen de por, algun cumpleaños d'algun company de classe o coses que fer. I la veritat és que a voltes em dóna pena, perquè és que jo no tinc conversa, o sigui, no estic en la meva filla, no la disfrute. En ella i en la moneta encara, la meva filla per res. Buenas. Ay, hola, cariño. ¿Qué tal la replega, que mona anem? Hola, mamà bonica, com estàs? Molt bé. Ai, me'n vaig corrents. Sí, ja. Que encara he d'anar a comprar. Vinga, Sara, bonica. Vale, anem-on. Mamà, te cride demà, Vale. Vale, dile hola i allà. Vale, ja. Vinga, No vamos. ha estudiat la xica, no ha estudiat. Bueno, ya me encargaré yo. Adeu. Adéu. Sí, val. Ens veiem. Adéu. Hola, boniques. Hola, Sara. Arreplega, que tenim pressa. Espera, Com que espera, que tenim pressa? Què vol? Què vol, què és? No ho sé. Sara. Què és això? la iaia diu que mai fem res juntes i he pensat que podríem fer alguna juntes. Mira que bé. Regal, ¿eh? Esport? No, una altra cosa.